El traje de churra es considerat el vestit més identificatiu de la dona cublana. Joves i xiquetes de la localitat lluïen el traje de churra en els diferents actes institucionals en representació i en les festes de Sant Isidre el Llaurador fins a la seva desaparició al final de la dècada dels anys 70 del segle XX. L'element més característic del traje de churra és aquest sayalejo de farandola, una falda de cotó estampat amb colors molt vius amb unes cintes i unes aplicacions metàl·liques decoratives conegudes com a talcos. La dona cublana viste el sayalejo amb un jipó o una camisa de mànigues bufades i un coset i es complementa amb un mocador de seda, de cotó, on hi ha estampat un davantal acolorit que fa constrans amb la falda i uns guarniments en plata sobredaurada. Avui en dia, el seu ús continua present. Les dones ballen la jota abillades amb aquesta indumentària festiva i desfilen pels carrers de les Alcubles en processó en la festa de Sant Agustí.